Gràcies, presidenta. Avui, des de la CUP Un Nou Cicle per Guanyar, no venim a parlar d'un acord de mínims, d'un acord que no és estèril. Ja en vam parlar divendres. Si n'hem de parlar, ha de ser per ampliar-lo, concretar-lo i dotar-lo dels mecanismes necessaris per avaluar-lo. I no l'hem d'avaluar només les 9 diputades de la CUP o les 33 d'Esquerra Republicana, sinó que l'ha d'avaluar la gent. La gent que vol deixar de veure la Brimo o l'Arro desnonant. O la gent que vol deixar de patir per si Endesa els talla la llum. No, avui no venim a parlar d'això. Els radicals sí, però no tontos. En paraules del portaveu del Partit Popular, volem insistir en els reptes del país, de les necessitats i urgències de les treballadores i treballadors i de com fer-hi front. En aquest segle XXI, la crisi sistèmica ja és una crisi civilitzatòria. Per això no podem fer sempre el mateix, esperant resultats diferents. De fet, sempre és més fàcil criticar la situació existent que proposar una alternativa creïble. I en això estem. O aquí rau el debat d'avui. De nou, un debat fallit, i no per responsabilitat nostra. I davant d'una crisi de règim i 3 anys de continuada excepcionalitat política, jurídica, penal i penitenciària, és el nostre deure posar les eines per revertir el procés de desmobilització que l'únic que fa és possibilitar un pacte per dalt per sostenir un règim caduc i autoritari. I és el nostre deure extreure lliçons de les limitacions de la política institucional en clau de gestió. De la gestió feta aquests darrers anys de legislatura fallida, d'on vostè, candidat, n'era el vicepresident. Però també de la gestió feta pels governs de coalició progressista, a l'Estat o a la resta dels països catalans. El coronavirus ha posat a prova les eines de les que ens dotem com a societat per garantir la vida. I hem vist com no responen als interessos de la majoria. Mentre la gent treballadora arrossega ara les conseqüències de les receptes de la deutocràcia de la crisi del 2008 en forma de reforma laboral, de contractes temporals, segons Intermón, sabem que les 1.000 persones més riques del món van trigar 9 mesos a recuperar el que havien perdut per la crisi de la pandèmia. I és que si les receptes del 2008 van servir per rescatar la gran banca i aplicar austeritat sota el dictat de la Troika, els fons europeus ja s'estan dirigint cap a les empreses parasitàries de l'Estat en una doble operació de greenwashing i de rescat sobre unes empreses amb beneficis multimilionaris. A més, segueixen un mateix patró que el 2008, retallades en clau de drets laborals i de pensions. L'esquerra europea ha de dir prou a l'enèsim robatori a plena llum del dia de fons públics directes de les butxaques dels fons d'inversió i del capital financer que s'amaga darrere de les empreses que parasiten l'Estat i viuen d'escanyar la gent treballadora amb les factures de la llum, l'aigua o el gas. A quin costat es posarà el govern de la Generalitat? De les empreses o de la gent? I és que no qüestionar el sistema en si mateix i no qüestionar el conjunt de les institucions jurídiques, polítiques i econòmiques estatals només és garantia d'implementació de mesures insuficients, quan no regressives, que generen cotes més altes d'insatisfacció i desafecció política. I deixi'm aquí fer una pausa i dirigir-me a qui parla de la política útil o qui s'escandalitza amb els antisistema. Senyor Illa, ja sabem que vostès, entre la gent i les elites, han decidit ser els majordoms de l'IBEX 35 i els vassalls d'una monarquia corrupta, aliança amb el partit més corrupte d'Europa com el Partit Popular, amb Ciutadans o el partit feixista de Vox. Al nostre voltant hi tenim repressió política. Hi tenim persones que pateixen pels judicis que tenen pendents o persones pendents d'entrar a presó per defensar drets fonamentals. I sí, molts acusats per la Generalitat. L'Adrián, el Marcel, el Garrobo, el Moisès, els del 27 i més. Al nostre voltant hi tenim gent desnonada malgrat el govern de l'Estat i de la Generalitat ha dit reiterades vegades que aturaven els desnonaments. Gent pobra, gent de fet massa pobra, que ni té accés a les molles de l'ingrés mínim vital o a la renda garantida de ciutadania. Gent aturada que ha vist com durant mesos el CEPE els ignorava.
al nostre voltant hi tenim gent que no troba la sanitat pública el seu dret més preuat després d'anys de saqueig de la sociovergència. Al nostre voltant hi tenim homofòbia, lesbofòbia, transfòbia, creixent impunament. Al nostre voltant hi tenim víctimes de la violència de gènere atrapades en la precarietat i en els seus agressors. Tenim violència de l'extrema dreta i del feixisme que alimenten aquestes discriminacions mentre són consentides pels poders. Al nostre voltant hi tenim gent patint per acabar empresonada a un CIE per una llei d'estrangeria que el govern de l'Estat es nega a derogar o per ser víctima del racisme i la xenofòbia. Al nostre voltant hi tenim recursos naturals en perill. Tenim un territori massa devastat, senyor Calvet, i una bombolla del totxo que ens ofega. De fet, en aquests moments, 380.000 catalanes viuen amb uns ingressos inferiors a 350 euros al mes. És la pobresa severa. Aquesta nit, 10.737 persones han dormit al carrer perquè no tenen on fer-ho. 575.000 persones assalariades estan en risc d'exclusió. Un de cada tres infants viu en pobresa. Més de 780.000 persones a Catalunya han deixat de comprar medicines o seguir tractaments o dietes per problemes econòmics, senyora Vergés. Més de 430.000 infants a Catalunya viuen en situació de pobresa. Estem a final de mes, 30 de març. Aquests dies més de la meitat de la població té dificultats per arribar a final de mes. La gent gran que viu sola destina més de la meitat de les despeses anuals a habitatge i subministraments. Per això, més enllà de mesures pal·liatives per fer front a la crisi social, sanitària i econòmica, el que cal és canviar la manera de funcionar. Els mecanismes d'assignació econòmica s'han mostrat inútils si el que es vol és garantir vides dignes. I això vol dir, com deia vostè, candidat, pa sostre, treball i salut. Per això és indispensable un programa que doni resposta immediata a la situació de crisi social i política que vivim, crisi sanitària, habitacional i repressiva. Però també cal un programa que permeti avançar en el terreny legislatiu amb aquelles propostes que són essencials per millorar les condicions de vida de la gent i guanyar i blindar sobirania en diferents àmbits. Un programa social i econòmic de canvi polític com a horitzó independentista. Renda bàsica universal, senyora Geis, no renda garantida universal. Renda bàsica universal com a redisseny fonamental de la distribució de la renda. L'habitatge com a dret bàsic i no com a bé de mercat. Un pla de sector públic nacional que blindi l'escola i la sanitat. Que blindi els serveis essencials com l'aigua, la llum o el gas. Una banca pública al servei de l'economia productiva, les pimes i l'economia social i solidària. I una farmacèutica pública que veti els beneficis astronòmics de les farmacèutiques privades. Som conscients de les limitacions de la institució autonòmica respecte al poder de l'Estat i alhora som conscients que hi ha propostes polítiques àmpliament majoritàries a la societat catalana que no caben en el marc legal del règim. Hem vist, de fet, com en els darrers anys desenes de lleis aprovades al Parlament eren suspeses total o parcialment pel Tribunal Constitucional. Però no ens podem quedar en l'acumulació de greuges. No podem quedar paralitzades per la resignació. Hem de convertir aquesta resignació en força per avançar. El full de ruta independentista no es pot quedar tancat als despatxos o aïllat de les necessitats socials de la majoria. La CUP, un nou cicle per guanyar, com ha fet sempre, tenim la mà estesa per avançar cap a la independència i l'exercici efectiu del dret a l'autodeterminació. I ho hem de fer de forma conjunta. Però ja n'hi ha prou d'utilitzar la unitat com a arma llancívola. La unitat no és una proclama, ni se la pot adjudicar cap partit, perquè llavors no és unitat, és partidisme. Com deia, existeixen propostes majoritàries al si de la societat catalana que ja tenen un suport organitzat al darrere, que són defensables físicament, com veiem cada matí aturant desnonaments, i que simultàniament xoquen amb els marcs constitucionals i supraestatals. El que cal és generar els espais necessaris per poder abordar durant la legislatura els eixos de treball més específics
però per altra banda abordar aquells punts que sabem que poden fer avançar la legislatura com un pols de conflicte democràtic simultani entre institució i carrer. Així, el full de ruta passa per potenciar institucions populars, per tornar a generar aliances, mobilitzacions i processos de legitimació del canvi polític que ha de suposar la ruptura amb l'Estat, acompanyats de processos de deslegitimació de l'Estat. La CUP venim a desplegar i defensar fins a les darreres conseqüències un programa social de canvi polític que situï els interessos de la gent treballadora al centre de gravetat de la política catalana, situant així la república que volem, dotada de sobirania i propiciant així també l'agregació de majories populars al projecte independentista des d'una clau de defensa de condicions materials de vida. I sí, venim a culminar un nou embat de ruptura amb l'Estat. En definitiva, el full de ruta independentista necessita un programa i una acció política de transformació social, perquè ja sabem que l'Estat avantposa els interessos de les elites a la garantia de drets bàsics, com hem vist protegint els interessos dels fons voltors i negant-se a vetllar pel dret a l'habitatge regulant els lloguers. Per tot això hi som i hi serem. Hem estat sempre amb qui vol parlar de les necessitats de la gent. Avui celebrem que Junts comenci a parlar de polítiques socials, però comencem malament si no s'obren a acceptar un acord de mínims, perquè no hi ha acords estèrils. No hi ha acords estèrils quan es parla de garantir drets. I la renda bàsica universal no es toca. I no perquè ho diguem nosaltres, sinó perquè és una eina bàsica per garantir, per primer cop, un mínim d'autonomia a la ciutadania d'aquest país. És la base de la llibertat republicana que alguns diuen defensar. Si no volen garantir aquests drets, expliquin com ho volen fer. I Esquerra, ja n'hi ha prou de dir que tot va bé, perquè és evident que no. Sigueu clars, la gent vol respostes. Nosaltres mantindrem la mà estesa per convertir aquesta legislatura en una legislatura de lluita pels drets de la gent i la llibertat del país. I mantindrem el puny tancat davant de qui vulgui confondre país amb partit. A qui no posi al centre la gent i el país, sinó que posi al centre els valls de cadires. La gent ni s'ho mereix ni ho permetrà. I nosaltres serem sempre al seu costat. Aquesta pot ser la legislatura d'un nou embat amb l'Estat. Depèn ara d'Esquerra i de Junts que no sigui la legislatura de l'embat de la gent contra el govern. Avui tornarem a votar que sí, però per anar acabant, per avançar en un programa social que doni resposta a les necessitats del país, no es pot adoptar una estratègia governamentalista, una estratègia del vell peix al cove, una estratègia adaptada als escassos marges que permet l'Estat, negociant les molles amb el govern central. Perquè l'Estat no afluixarà respecte a la repressió i la intervenció de la Generalitat. No és cap secret, i els discursos del senyor Illa en són una mostra, que el govern espanyol no té cap voluntat ni d'obrir una via de resolució democràtica del conflicte, ni de respectar la sobirania a l'hora no només de decidir sobre la independència, sinó també sobre les propostes de canvi social i aprofundiment democràtic que planteja la majoria d'aquest país. Per això, el nostre repte i el nostre deure és empènyer el Parlament i el govern cap a un marc de ruptura, cap a un procés d'acceleració de conquesta de drets. El poder és la capacitat de fer coses. I el poder popular és la capacitat de mobilitzar persones per accions col·lectives voluntàries. I fora d'aquestes parets hi tenim la millor estructura que pot tenir aquest país, la seva gent. La gent que s'organitza, la gent que lluita, la gent que es manifesta, la gent que escriu, la gent que pensa, la gent que s'alça per tal de poder aconseguir que d'una vegada per totes es reverteixi un règim que manté privilegis indecents mentre expulsa la seva gent a la pitjor de les precarietats. I això, la CUP Un Nou Cicle, per guanyar avui ens comprometem a treballar,
a mobilitzar i a organitzar-nos perquè guanyi definitivament l'esperança en aquest país. Moltes gràcies.